I avui fem una recepta que en castellà es diu cordero al chilindrón i en català jo l'he rebatejat com xai amb pebrots. Per treure bé la polpa del pebrot choricero el portem a ebullició i després el deixem reposar uns quants minuts. Ja estarà llest, us ho ensenyo després. Ja tenim el pebrot choricero hidratat. No sé si veieu una mica el canvi de textura. Ara li traurem la polpa. Veieu, el traurem una cosa així, més o menys. Ara el retirem i comencem amb les verdures. Som-hi ja amb les verdures. Comencem amb la ceba i quan la tinguem així, una mica enrossida, ja afegirem els porros. I aquí tenim el següent pas ja completat, que són els porros i els alls sofregidets amb la ceba. Ara, moment d'afegir-hi el pebrot. Veieu, això és la polpa del pebrot choricero ja extreta. Ha de quedar una cosa així. Ja anem pel pebrot, el tenim uns 20 minuts i ara incorporem el tomàquet tallat a daus i també el pebrot choricero. Això és el tomàquet i ara hi posarem el pebrot choricero, ho remenem tot bé, ho deixem coure uns 10 minuts més, llavors ja recuperarem el xai. Això ja ho tenim com volíem, ben sofregidet. Ara recuperem el braó i ho mullarem amb una mica de brandi. Tornem a posar el braó, ara ho mullem amb brandi, deixem que redueixi, llavors ho posarem al forn mullat amb una mica de l'aigua d'estovar els pebrots. Això de totes maneres també ho podríem fer a la cassola. Podem deixar-ho uns 20 minuts, mitja hora a la cassola i després enfornar-ho. Bé, després de 3/4 d'hora al forn, això ja està a 200 graus. El que faré serà posar-hi una mica més de líquid d'haver estovat els pebrots choriceros i triturar aquest sofregit que ha quedat molt concentrat per tenir una mica de salseta. Ara hi posaré també una miqueta de conyac per agafar els sucs i farem un invent final. Ja tenim la salsa, producte de passar el sofregit diluït amb una mica d'aigua pel xino. Ara n'aparem aquesta salsa per sobre del xai, que és com posar senzillament la salsa sobre el xai. En reservarem una miqueta per si de cas i ho escalfarem una altra vegada. I aquí tenim el xai amb pebrots, amb salsa de pebrots concretament, ja empletat i és per menjar-nos-el. Fa una pinta brutal.